Bona tarda, bon dia a tothom. Vaig a fer el missatge institucional de Nadal o de Cap d'Any, que el faig avui perquè em va bé, i per Cap d'Any no sé si em mira bé. I diràs, home, i per què et poses a fer un missatge institucional si no fa falta? Doncs perquè em ve de gust. I perquè si l'ha de fer en Pere Aragonès, que és una patata carismàtica, que té menys carisma que un mitjo suat, que és un coliflor, o el rei d'Espanya, que és l'hereu d'un dictador genocida amb un sol ou, i fill d'un putero que ha robat a tothom i que a més va disparar al seu germà, això diuen, doncs mira, ja el faig jo. Ja el faig jo. I dius, home, però cal? No, no cal. Et ve de gust? No ho sé, no tinc res a fer. I com que seré un dia el futur alcalde de Badalona, doncs el faig ja i vaig practicant. Si em deixes. El que sí que dic és que si un dia sóc alcalde de Badalona no faré una campanya electoral on em pintaré l'orella a color groc. Que estic en contra del color groc? No, i ara veureu per què. Per què? Perquè a Badalona, no sé si sabeu que durant uns anys vam tenir un arbre de color blau de Nadal, i diràs, un arbre de Nadal de color blau? Sí, que és del color del mar i estranyament era el color del PP, que és el partit que governa. Casualitats. Si un dia jo sóc alcalde, que ho veig complicat, però si un dia jo sóc alcalde perquè no queda ningú més, el pintarem de color groc. Pels presos i preses polítics, o exiliats i exiliades, sí? Ho farem per això. Si un dia sóc alcalde o alguna cosa d'aquestes, evitaria conduir begut. Ho evitaria. O evitaria conduir begut i saltar-me al confinament perimetral. O mossegar el policia després. Jo ho evitaria. Jo ho evitaria. Però bueno, parlem de Nadal, que és una miqueta el que ens interessa. És un Nadal merdós? Sí. Serà un Nadal de merda, segurament. No ens podrem trobar tothom, que 5 pocs, que no sé què. Serà un Nadal en solitud, no tindrem el Nadal a 3 bandes, no hi ha el Nadal a 3 bandes, però també té coses bones. O sigui, els nens petits han de dir el vers de Nadal, no? I hi ha nens petits dels quals et fa molta il·lusió sentir-los i nens dels que no tant. Hi ha nens que dius, oi, per què no dius el vers? I li dones unes monedetes, uns diners, o nens que els hi donaries diners perquè no et diguessin el vers. Jo tinc familiars a qui he d'agafar calderilla per pagar-li el vers, però és que si pogués li donava 5 o 10 euros més perquè no el fes. Perquè... Per què? No... Però té 5 euros i no el dius. Bé, aquest any ens han confinat i ho hem passat malament. Sí, però pot ser que ens torni a confinar? Pot ser que ens torni a confinar. Proposta que faig jo. Si ens torna a confinar, fem una mena de gran hermano on posem gent com, per exemple... gent innecessària com la Pilar Rahola. Per què la Pilar Rahola? Perquè així podríem fotre fora la primera. Per què? Perquè ets una pesada, Pilar. Josep, pesada. Pesada ella o tots els que la traieu tot el dia a la tele o la ràdio o el que sigui. I dius, home, doncs si fem un gran hermano també podríem fer un Battle Royale o un Juegos del Hambre i fiquem, no sé, gent així molt estimada com l'Iceta, en Bartomeu, l'Albert Rivera. Però no heu pensat en la part animalista? Som animalistes, sí? No heu pensat... Hola, ja m'ha trencat el jersei. No heu pensat en la part animalista? Hi ha qui diu que algun d'aquests és una rata. Si es matés alguna rata, no seria animalista la cosa. A més, si volen dieta, que mengin tofu, com fem els altres. O com faig jo, que sempre menjo una dieta sana i equilibrada. Sempre. En qualsevol cas, fora conyes, com a futur alcalde de la ciutat de Badalona, president de Catalunya no ho tinc clar, perquè si un dia guanya Ciudadanos abolirà la Generalitat, o tenint en compte que no tenen més competències i que les estan regalant totes, poca Generalitat ens quedarà. Jo l'únic que volia dir és, espero que passeu unes bones festes, tan bé com pugueu, que us cagui moltes coses el tió, que us cagui moltes coses els reis, sí, perquè els reis també caguen, la caguen i caguen. Sí, Artur, no et passis, com pots dir que els reis caguen? Jo, el Juan Froilán, no tinc sensació de que l'hagin parit. A mi em diuen que l'han cagat i m'ho crec. Bueno, i algunes altres persones també. En qualsevol cas, desitjo molt bones festes a tothom i un petó gegant.